Bé, doncs, ara, després d'aquesta presentació dels companys Pilar Labau, de la Bet Cortadellas i d'en Roger López, anem a fer aquest espai una mica més distès, no? Més proper, sobretot amb experiències, amb vivències de cadascú i de, per tant, doncs, apropar-nos una mica, no? En aquest matí de dilluns, que ja de per si els dilluns són difícils, doncs anem-ho a fer més amè, més simpàtic i més proper amb aquestes experiències de totes les dones que tinc aquí a dalt meu de l'escenari, que això també és un valor afegit. Tot dones, no? Tot dones, en aquest cas jo faig de moderador, però les dones que estan implicades en l'alfabetització dels adults, com bé doncs podem veure, no? Que les dones són un percentatge molt diferent d'adults que estan analfabetitzats, costa dir la paraula. Per tant, doncs, és un valor afegit, per tant, us dono les gràcies per haver volgut pujar a l'escenari i explicar també les vostres propostes i sobretot per la feina que no només feu avui, sinó que feu en el dia a dia de les vostres professions. Jo tinc aquí un guió, jo us seré sincer, perquè estem en família, ara estem en família, no passa res. Jo us seré sincer, jo tinc aquí un guió de tots els noms, però no us heu col·locat per ordre, per tant, no us conec. Per tant, us demanaria una mica d'ajuda que us presentéssiu a la gent que està sentada, però també a mi. Val? Comencem per la Cécile Guillín. C'est toi. Vale. Jo parlo una mica francès, però no gaire. Ella és coordinadora pedagògica del Centre de Formació Contínua per a Adults Greta als Pirineus Orientals. Ho dic bé? Cécile, explica'ns com a coordinadora pedagògica, sobretot en aquest centre de formació al Greta, quina és la tasca que realitzeu i quines són aquelles experiències amb les que us trobeu, sobretot en l'àmbit d'analfabetització per adults. Molt bé, doncs jo represento un centre de formació que es diu Greta. El Greta és un centre de formació privat, diria, privat en part, en fi, que està dins d'una estructura pública. Normalment a escoles, centres de l'educació nacional. I dins del Greta tenim el dispositiu que es diu PAL, que és el Centre d'Aprenentatge de la Llengua, que està destinat a persones adultes que són beneficiàries de la renda de solidaritat activa de França, que es diu RSA. I aquest dispositiu està destinat també a persones menors no acompanyades, que són els joves que arriben a França sols i llavors dels que s'ocupa l'Institut de la Infància. I després el Greta també és responsable de l'Oficina d'Immigració i d'Inserció a França, que organitza també cursos d'alfabetització per a aquestes persones. I el Greta llavors funciona d'aquestes dues maneres. Primer és l'acollida d'un públic molt important, i després parlarem dels problemes que trobem dins d'aquests cursos que organitzem i del que podem fer, del que fan els professionals, i del que fan els professionals i el que poden fer les professionals i els professionals amb el material pedagògic i els recursos que tenim a la nostra disposició. I el Greta també és Greta OFI-PAL, que són els dos dispositius pedagògics que tenim. Gràcies, Cécile. De seguida, doncs, gràcies, Cécile, ara sí. De seguida desenvoluparem més la teva tasca dins del Greta. Ara us volia presentar i conèixer també la Alice II. Hola, Alice, què tal? Ella és assistent a la plataforma lingüística dels Pirineus Orientals al CRIA 66. Alice, la teva tasca com a assistent en què consisteix? Bon dia a tothom. Donc, moi, au CRIA, Jo, al CRIA,
el meu paper és acollir, avaluar i orientar les persones que entren al nostre centre. Llavors trobem moltes dificultats allà perquè al CRIA avaluem les persones i diagnostiquem algunes persones pel que fa a la seva situació d'analfabetisme i les hem d'orientar cap als centres i els recursos existents al territori. Però malauradament, com s'ha dit ara, l'alfabetització està totalment ignorada a França i llavors hi ha tallers, és clar, que s'organitzen pels centres de formació per acollir aquestes persones, però és molt difícil orientar aquestes persones cap a cursos que siguin més llargs, més sòlids, sobretot aquestes persones que pateixen analfabetisme. La situació a França és molt diferent de la situació que teniu a la Catalunya Sud i el meu paper és molt difícil perquè jo centralitzo totes les informacions dels centres de formació a França, de les associacions que, gràcies a elles, estan aquí per acollir aquest públic. I és molt difícil orientar molt bé les persones que pateixen analfabetització perquè aquestes persones són poc considerades, potser no considerades en absolut i mal acompanyades i mal ajudades en el seu projecte d'aprendre a llegir i escriure. Però després en parlarem més llarg. Aquesta és la situació al Departament dels Pirineus Orientals. Si no ho he entès malament, entenc que en el teu lloc, Cecil, fas sobretot de coordinadora pedagògica en el teu centre per persones no tan adultes, sinó més aviat més joves, més adolescents. És així? En fi, tenim dos públics diferents, si vols, que no formen part... A veure, com m'explico? Això depèn de la situació de cada persona. El dispositiu PAL està reservat només a persones, i això forma part, de fet, dels problemes que tenim, si podem anomenar això com a problema, de persones que beneficien d'una renda mínima d'inserció social. Llavors, és un dels criteris d'accessibilitat a aquesta formació. I llavors tenim adults que beneficien aquesta ajuda de l'Estat i llavors poden beneficiar també de cursos de francès, però d'altra banda tenim els menors no acompanyats que ells també estan autoritzats de seguir aquests cursos de formació. No sé si he contestat a la teva pregunta, però són dues coses diferents. Sí. Diguéssim que abarques una franja d'edat més àmplia amb diferents cursos i diferents departaments, i entenc que tu, Alice, diguéssim que t'enfoques més amb els adults o també abarques tot tipus d'edats? Només adults. Val. Perfecte, ha quedat clar. Anem avançant, us anem coneixent a totes, en aquest cas la Magali Roig. Hola Magali, què tal? Ella és formadora i coordinadora FLE, m'hauràs d'explicar què és FLE, del CPA Caccal. És el que posa aquí, Magali, si em pots explicar una mica més i desgranar la teva tasca? Bonjour. Oui, moi je suis professeure. Jo soc professora de francès, llengua estrangera, com Alice i Cécile. FLE és francès, llengua estrangera. I jo vaig començar a la CPA ACAL, que és una associació del sector sanitari i social, com a professora de francès llengua estrangera, i des de fa 4 anys només treballo amb reinserció professional, perquè els adults en inserció professional, la seva prioritat, el seu objectiu és poder entrar al món del treball i acaben els seus cursos de francès que són imposats per el Departament, l'Institució Francesa d'Integració dels Adults. Llavors, el nostre centre, que és un centre provisional d'acollida, intentem també ajudar aquestes persones en la seva reinserció professional. El problema de l'alfabetisme és un dels obstacles que tenen per poder reinserir-se professionalment i per això els ajudem. C'est bon.
Gràcies, Magalí. De seguida també seguirem desgranant la vostra tasca. Ara hem parlat, per dividir-ho, de les professionals de la Catalunya Nord. Ara desgranem també el punt de vista, la vivència dels professionals de la Catalunya Sud, per exemple, de la Marina Casadevall. Aquí, Marina. Ella és mestra d'Educació Especial i cap d'estudis del Centre de Formació per Adults Maria Verdaguer. Marina, primer de tot, si ens pots explicar on queda aquest centre de formació per adults i sobretot, havent escoltat les companyes de la Catalunya Nord, ho veus molt distant del que es viu a la Catalunya Sud? Hola, bon dia. Bé, el Centre d'Adults Maria Verdaguer es troba a Figueres. És l'única escola d'adults pública de titularitat de la Generalitat de tota la comarca de l'Alt Empordà. I allà, a part de tenim una oferta formativa bastant àmplia, fem el que es diu formació instrumental, que es divideix en 4 nivells, 2 cicles, i és allà on fem cursos d'alfabetització per persones adultes. També és cert que cada vegada tenim alumnat més jove. Ja hem dit abans que hi ha un augment de joves migrats sols i això vol dir que també els acollim al nostre centre. Bé, aquests cursos, a part d'altres coses, el que intentem és oferir a les persones que no tenen escolarització, que no han tingut escolarització o molt poca escolarització als seus països d'origen, doncs intentem que tinguin unes competències que adquireixin, a part de la llengua catalana, que també aprenguin a llegir i escriure. M'agradaria també posar en valor que els cursos d'alfabetització no només aprenen a llegir i escriure els nostres alumnes, sinó que fem una tasca social que a vegades queda oculta, però que no per això l'hem de menystenir, sinó que l'hem de posar en relleu, perquè les persones que venen a les escoles, als cursos que oferim tant a Catalunya com a França, doncs hi ha tota una tasca social a darrere i els estem donant les capacitats perquè aquestes persones puguin participar activament en una societat d'acollida i que creixin com a persones i puguin ser autònomes i els hi donem apoderament una mica, i crec que això és superimportant a la tasca que fem totes nosaltres. No sé què m'has preguntat més? Vale. Gràcies, Marina. De seguida també desgranarem quines són aquestes tasques socials, a part les tasques d'alfabetització que dueu a terme al vostre centre Maria Verdaguer. I ara anem a posar un exemple amb la Núria Upí. Hola. De la tasca que es fa des de les institucions. Fins on poden arribar les institucions en la millora de l'alfabetització? I posant d'exemple l'àrea d'educació de l'Ajuntament de Palafrugell, de la qual la Núria Upí n'és la responsable. Es fa tot el que es pot fer des de les institucions públiques, ja no parlo de la teva, sinó de les institucions en general, fins i tot el Consell Comarcal, que tinc a la presidenta aquí mirant-me ull a ull. Es fa tot el que es pot fer? No sé si tens l'alcalde de Palafrugell per aquí. No hi és. Perfecte. Doncs llavors pots obrir-te i desgranar sense pèls a la llengua si es fa o no es fa tot el que es pot fer. Gràcies, Núria. Endavant. Hola, bon dia. A veure, jo no culpabilitzaria tant els municipis, que els municipis jo crec que fan tot el que poden, en la majoria dels casos, tot el que poden i més, perquè hem de tenir clar que els ajuntaments, els municipis, no tenen competències, en el millor dels casos tenen competències delegades per la Generalitat, sinó que, com que no hi tenim polítics de la Generalitat, crec que aquí sí que tenim que la formació d'adults té molt poc pes a dins de la Generalitat. I això ho patim molt. No només té poc pes, sinó que són conscients que té poc pes. Penseu que vaig participar en un estudi que va fer la Fundació Bofill fa molt poc
I quan es va presentar a la Generalitat, el que van dir és que no era una prioritat. Això és el mateix que se'ns va dir. Per tant, això crea molta tristesa, crea molta impotència, perquè penso que primer hauria de ser la Generalitat que hauria de donar exemple i després els municipis seguir-lo, o anar en paral·lel, que és el millor dels casos. En el cas dels municipis jo crec que tots intentem fer el que podem dins en les nostres possibilitats. Els municipis petits poden fer poc perquè tenen recursos molt petits i llavors han de tirar molt de voluntariat i de treball en xarxa en la mesura que poden. Municipis com el nostre, que és una miqueta més gran, tenim molta sort. Tenim molta sort i en el cas de Palafrugell penso que encara que hi hagués l'alcalde ho diria igualment. Tenim molta sort perquè com a municipi fa molts anys hi ha un acord de tots els partits polítics que de l'educació no se'n fa mala política, no es deixa anar l'educació en els plens per retreure res i això ajuda molt. També tenim molt de costum de treballar en xarxa perquè pensem que una àrea d'educació sola no pot fer res i treballem amb altres àrees com són la de salut, de benestar, de promoció econòmica i penso que aquest model ha de ser el que s'hauria d'utilitzar en altres municipis en les mesures que es pugui i que hi hagi voluntat perquè sumant forces és quan s'aconsegueixen més objectius. En el cas d'educació, si vols, t'explico una miqueta. Nosaltres, com a polítics, vàrem decidir crear un edifici que pensem que ha sigut la clau d'èxit en la formació d'adults a Palafrugell, que aglutinés tota la formació més 16 que no es fes en els instituts. Llavors, per la mateixa porta entren els alumnes que es van alfabetitzar i els que volen fer, o que han volgut fer en algun moment, cursos d'extensió universitària, un curs d'accés a grau superior o qualsevol altre tipus de formació que es facin al municipi. Això és molt important perquè també crea sinergies. I això ens ha permès, en el cas de l'alfabetització, doncs, treballar conjuntament i allà on no arriba un, arribar l'altre. Perquè el que deies tu de les institucions o dels organismes, per exemple, la Generalitat té unes èpoques de preinscripció que són aquelles i només són aquelles. I l'alumnat que no es pot matricular en aquells terminis difícilment pot accedir a aquests cursos perquè generalment estan plens. Llavors, com a municipi, nosaltres podem donar resposta. O, per exemple, ens vam trobar en un moment que la Generalitat va dir que alumnes que portaven 4 anys alfabetitzant-se ja no podien continuar a l'escola d'adults o al centre de formació d'adults i aquests els ha d'absorbir el municipi. Llavors, això ens ha permès, però en tot cas això ja ho puc explicar en algun altre moment, crear una taula de treball per mirar els alumnes allà on van, crear orientacions, etc. Però crec que m'estendria massa. Jo crec que, Núria, que si després, com que hi haurà un refrigeri més endavant, si després doncs, algú encara es vol informar més sobre la tasca, no dic tu, sinó de qualsevol de vosaltres, que feu, jo crec que després amb el refrigeri hi haurà temps per parlar i estendre's tot el que es vulgui, tot i que aquí també en parlarem, no vol dir que no, aquí també en parlarem que per això estem. Jo el que sí que m'agradaria fer-te una pregunta ràpida, Núria, quan parles de que la Generalitat doncs potser no fa, no sé si ho he entès bé, corregeix-me si m'equivoco, potser no fa tot o no hauria de destinar tot el que hauria de destinar a l'escolarització dels adults. Creus que potser seria millor, o sigui, creus que no ho fa perquè no té capacitat estructural per abordar-ho, o creus que és manca de voluntat, o potser creus que seria millor que cedís les competències als municipis perquè és on millor es pot detectar aquests casos? Què creuries tu? Estructural no ho crec. Jo crec que si volen poden tenir l'estructura. Crec que és qüestió de prioritats. Si ens fixem, la major part dels programes que es fan són pensats per escoles. Estem parlant de 3-16 i 3-18 i formació professional, però un cop entrem en el món d'adults, fixem-nos a Girona, quantes persones hi ha que treballen en adults en la Generalitat. Ho sento, potser a partir d'aquí en renyaran, però penso que ho hem de dir. Si Generalitat o municipi seria molt discutible. Hi ha models que funcionen com a municipi en alguns països i hi ha
models de tipus Generalitat. Jo personalment me quedaria amb el municipi, esclar, però amb recursos, i amb recursos compartits, i treball en xarxa, no un municipi que ho hagués de fer tot. Hi ha experiències d'escoles d'adults municipals que funcionen molt bé. Els municipis som els que captem, els que sabem les necessitats de la població, i tenim només una representació en el Consell Escolar del centre. Però penso que quan hi ha bona voluntat i quan es vol treballar no és tan important qui lidera, sinó que es lideri amb ganes i bé i amb visió. Gràcies, Núria, per la teva intervenció. Marina, no sé si volies dir alguna cosa breument. Sí, volia posar una mica en pretext l'educació de persones adultes. L'educació de persones adultes depèn del Departament d'Educació, però no des de sempre, sinó que abans l'educació de persones adultes depenia de benestar social i famílies. Clar, és una mica de qui té la responsabilitat de l'educació de persones adultes. Podríem dir, ostres, del Departament d'Educació, del Departament d'Immigració i Igualtat també. Està clar que ha de ser d'educació, però llavors si és d'educació ja passem a dintre d'un altre claixet, que és la postobligatòria, els ensenyaments postobligatoris. Per tant, diguem que la importància, com que estem en postobligatòries, recau una mica, i la repartició de recursos i de... doncs baixa, i clar, llavors... Però sí que és veritat que m'agradaria des d'aquí de dir que la tasca que fem nosaltres no... Com ja he dit abans, no només és d'educació, sinó també hi hauria d'haver-hi polítiques d'immigració, hi hauria d'haver-hi de benestar social. Per tant, depenem d'educació molts, i alguns altres, les associacions així, és de molt de voluntariat, de subvencions, etc., però que hi hauria de formar part diversos departaments aquí. Gràcies, Marina, gràcies, Núria. Ens queda una persona per presentar encara, que és la Muna Balde. Ella és participant en cursos d'alfabetització. I què millor que conèixer la realitat d'aquests cursos i sobretot d'aquestes persones que tenim l'experiència de la Muna aquí amb nosaltres. I per tant, Muna, gràcies també per estar aquí amb nosaltres i per poder explicar el teu cas particular sobre com ho has viscut o com ho estàs visquent. No sé si encara estàs fent aquests cursos, si va ser en un passat, i en aquest cas, com ho has vist, o com ho has viscut, o com ho estàs visquent. Hola. Bueno, este curso, y yo cuando venía aquí, y no sabía leer y no sabía escribir. Entonces, para mí eso me ha ayudado mucho y... Bueno, que aunque no hablo catalán, pero he sabido leer, escribir y por haciendo este curso. Y es muy importante estos cursos, pero creo que también que faltan los cursos y se falta más el curso porque la gente siempre lo mismo curso, se repite el curso, sobre todo la tema de adultos. Te repite mucho los cursos, entonces necesitamos más cursos y para mí que ha sido muy bueno porque cuando uno viene a su país no sabe leer ni sabe escribir contra otra cultura que no es tuyo, todo esto es difícil y además que también por tema de la educación de niños, tus niños llegan en casa con los deberes, tú no sabes ni dónde empezar y eso es... cuesta mucho y yo veo que los niños de inmigración, sobre todo que vienen de mi país o de Senegal, tienen mucha dificultad de esto y por tema del colegio y todo esto, porque si llega en casa, tú no sabes lo que te trae sus hijos, los deberes y no podrás ayudarlos. Y ese a mí, en mi pasado, y está pasando muchas mujeres que hay aquí. Y los cursos los necesitamos, pero no siempre es básico, porque lo que llega es siempre básico. Entonces necesitamos, hay gente que necesita nivel más alto, porque yo no sabía nada, pero ahora necesito un nivel un poco más alto, y entonces que no hay. Y bueno, muchas gracias. Bueno, jo demanaria un aplaudiment per la Muna, per lo bé que ha parlat.
Mona, a mi m'agradaria saber, bueno, primer de tot, d'on vens, quan dius que has fet l'escolarització aquí, on és aquí, ben bé, i quan fa que has vingut, i sobretot no sé si pots explicar el per què. Bueno, yo vivo aquí desde final de 2001. En San Pera Pescador. Sí, vivo en San Pera Pescador y he venido aquí desde final de 2001. Pero ha sido dificultad y todo ese tiempo yo no podía estudiar porque, y bueno, una mujer que tiene que estar con su marido y todo esto, bueno, no viene el caso y también me costado mucho para estudiar. Y todavía quiero estudiar, pero no me permite porque uno tiene que trabajar, tiene que cuidar a sus hijos y no me permite estudiar, pero me gustaría estudiar más y porque aquí hay gente que me conocía que no sabía ni hablar cuando me conocía y ahora gracias a los cursos y ya hablo y no hablo catalán, pero lo entiendo. Me cuesta todavía, necesito estudiarlo más para poder hablar. Y bueno. Gràcies, Mona. Entenc que la Mona és privilegiada, no? Perquè ha fet els cursos d'escolarització i no tothom arriba a fer aquests cursos perquè hi ha molta més demanda que oferta, no? I sobretot a la part de la Catalunya Nord hem parlat dels tractes de l'administració pública a la Catalunya Sud, en aquest cas de la Generalitat, dels municipis, etc. No sé a la Catalunya Nord com les administracions que teniu allà aborden aquest tema, si creieu que és suficient. He sentit abans, crec que ho deies tu que no me'n recordo, que no es fa ni una cinquena part del que s'hauria de fer, no? Si ens podíeu desgranar més aquesta afirmació que ha sigut breu i escueta en les vostres primeres intervencions, una mica sobre com s'aborda aquest tema a les institucions de França. No sé qui vol... Sí? Je vais essayer, il y a tellement de choses à dire. Intentaré resumir, hi ha tantes coses per dir, Cecília, Alice també em podrien ajudar, és molt complicat sintetitzar, la situació és molt diferent, la situació intentaré dir coses, donar-vos punts importants. Efectivament, a França hi ha una gran diferència, com l'havia dit Bet a la seva introducció, entre les persones pel que fa a la reinserció entre les persones que tenen paper, que tenen autorització per viure al territori, i les persones que estan esperant la seva documentació o que no tenen autorització o que han rebut una resposta negativa. Aquí tenim una diferència essencial perquè l'Estat i tots els dispositius en els que treballo i Cecil també, tot el que existeix per acompanyar, per aprendre la llengua, per acollida, etc., només estan dirigits a persones que tenen els papers en regla i les altres persones... I Alice s'ocupa també d'aquestes persones perquè rep les persones incondicionalment. Aquestes altres persones estan ajudades per associacions, per voluntariat i sort que existeixen perquè és un sector que està totalment deixat de banda pels serveis públics i per les institucions. Hi ha una diferència també entre els adults i els nens perquè els nens tenen dret de rebre ajuts fins a la seva majoria d'edat, que és quan comencen amb tot a demanar els seus papers. I ara parlaré de persones adultes que ja tenen els seus papers. Molt poques persones, de fet. Si les comparem amb totes les persones, estem parlant de persones migrades, totes les persones estrangeres a França, la majoria no són les persones que tenen papers en regla, però són les úniques que poden accedir a aquests ajuts. Llavors jo treballo a l'oficina francesa per la integració, és el Ministeri de l'Interior. Nosaltres som funcionàries del Ministeri de l'Interior. Treballem en l'acollida d'una vivenda a aquestes persones i Cecil treballa més dins d'un dispositiu que depèn no del Ministeri del Treball, sinó que
De fet, depèn de les orientacions de les persones que estan buscant feina, o sigui, inserció, sí. I llavors, quan aquestes persones ja tenen els seus papers en regles, comencen el seu procés d'inserció i llavors, perquè ara sentia la persona, vostè parla francès, Mona? Mona parla francès, sí. Deia la Mona que no tenia temps d'aprendre perquè havia de treballar a França. Això no és possible. Si no parles francès, no pots treballar. Bueno, és possible, però és molt complicat. Serien insults, has de ser amic d'amics d'amics, per aquí, per allà, amb empreses turques, perquè has passat per Turquia i parles una mica de turc i llavors treballes en construcció. En fi, no hi ha una inserció professional per a les persones que no parlen francès. Primer, s'ha de passar per inserció professional per poder trobar al final uns cursos d'aprenentatge de francès i d'alfabetització, però són molt poques les persones que passen per aquests canals. Al centre pel que treballa Cecil hi ha moltíssimes poques persones que hi tenen accés. Per tornar a la decisió política d'ocupar-se d'aquestes persones a França, hi ha una negació de l'analfabetisme. Les autoritats volen que les persones siguin integrades i llavors una vegada que tenen papers en regla, la prioritat és que treballin. Però hi ha una negació. Però com fem per fer que aquestes persones puguin trobar feina? Perquè quan comencen a treballar, a signar un contracte d'integració republicana amb l'estat francès, que és que bàsicament que es signa el mes de juny i han de buscar feina i trobar feina d'aquí a 2 anys. Per exemple, jo porto 6 mesos aquí, un any, i ja tinc els meus papers en regla, tinc 2 anys per integrar-me professionalment, però sabem que quan no parlem francès, venim d'una llengua molt allunyada, no tenim ni l'alfabetització, necessitem com a mínim 2 anys per poder assolir un nivell mínim de llengua. Llavors hi ha una negació per part de l'estat francès de la realitat. No sap res del que vol dir analfabetisme, el temps que es necessita per alfabetitzar-se, però després el nostre sistema és hiperacadèmic. I jo a França som molt bons per no preguntar-nos i posar-nos en dubte. Sabem que la nostra llengua és molt complicada, però no ho volem reconèixer. Estem massa obsessionats amb l'escolarització. Llavors, fins i tot els centres més allunyats de l'escola tradicional estan sotmesos a codis acadèmics de com s'ha d'escriure al nivell de ser de francès, etc. Però, en fi, bueno, si em pots afegir una cosa, que finalment, pel que fa al nivell pedagògic, els límits que trobem nosaltres ensenyant francès com a llengua estrangera, però també alfabetització, perquè francès, llengua estrangera, aquest FLE, F-L-E, i llavors s'ha organitzat pel criteri comú de referència europeu de llengües. Llavors no tenim cap problema per el francès com a llengua estrangera, però aquí estem parlant d'alfabetització. Llavors hi ha molt poc coneixement sobre aquest nivell d'alfabetització de les persones i el diagnòstic es fa sense basar-se en criteris clars i els professionals i els professors i les professores en general estan perduts i la conseqüència és que quan acullen aquests públics diferents, com deia Mona, és el problema que tenim a França, és que hi ha una estancament, si voleu, i en algun moment hi ha estudiants que avançaran i llavors ens perdem, seguim allí estancats. I el problema que tenim a França és el que ens diferencia també de la Catalunya Sud, és que ens falten criteris clars.
però aquest problema és del no reconeixement del públic analfabet a França. I llavors tenim un problema més complex, és un problema polític, si voleu. Sí, bàsicament és un problema polític. Gràcies. Juste, je voulais dire en fait pour... Volia també afegir, per resumir, a França no hi ha un reconeixement de l'analfabetisme, un reconeixement oficial, i els alumnes són massa mesclats als cursos. Hi ha persones que mai no havien après a llegir i escriure, hi ha persones que parlen francès però que no saben llegir i escriure, hi ha persones que no escriuen el francès però més o menys parlen, però en fi, o sigui, hi ha tot tipus de persones. Per això les formadores i els formadors no tenen mètode per començar, però una vegada que tenen tota aquesta diversitat de persones davant, llavors tenen moltes dificultats, perquè el ritme dels tallers de França és molt heavy, són 7 hores al dia, i llavors aquestes persones que estan en cursos d'alfabetisme no poden aguantar, és molt complicat com a adult seguir 7 hores de classe, i llavors no hi ha un reconeixement d'aquest tipus de públic que està barrejat amb d'altres, i llavors aquesta barreja, després de 600 hores de francès, l'altre dia em va enviar Magalí un formulari que havia omplert una persona que havia fet 600 hores de francès i pràcticament no havia pogut ni omplir aquest formulari. I llavors aquí tenim un problema amb aquest tipus de públic. Per això estem encantades de participar en aquest projecte transfronterer, perquè podem aprendre moltíssim dels equips del sud, de la Catalunya Sud, i hi ha molt per fer encara. Gràcies. Perfecte, merci. A mi m'agradaria demanar-te, havent conegut la part de la Catalunya Nord i de la Catalunya Sud, si tu alguna vegada al venir aquí et vas arribar a plantejar d'anar a França d'alguna manera, o ja vas venir directament aquí, vas venir aquí perquè a França ho vas veure molt difícil, o diguéssim per què vas triar Catalunya per venir i en aquest cas per aprendre i inserir-te en el sistema d'aquí, anem-ho a dir així. Bueno, yo he venido aquí directamente porque era agrupación familiar, he venido con mi exmarido y desde que he venido he vivido esta zona, en Figuera, en Rosas, en San Pedro el Pescador. Y bueno, y para mi aprendizaje, y eso ha sido de San Pedro, porque cuando yo vivía en Figuera no la he hecho, cuando estaba en Rosas tampoco no la he hecho. Y yo digo lo que aprendí desde 2008 hasta ahora, y que ha habido, que yo he estudiado de colegio de adultos y todo esto, pero antes no, de partir del 2008 he empezado a estudiar. Y bueno. Perquè en aquest cas veig que la Muna, quan es dirigeix a nosaltres, ens dirigeix en castellà. Entenc que l'escolarització, l'alfabetització que es fa aquí és escolarització en castellà, en català? Ho desconec, Bé, bueno, mira, em va superbé aquesta pregunta perquè és posar en relleu una problemàtica en què ens trobem aquí, no? No sé si arreu del territori català passa el mateix, però aquí nosaltres alfabetitzem estrictament en català. El que passa que estem observant que l'únic contacte que tenen amb el català les persones que venen a alfabetitzar-se és a l'escola, perquè l'ús que fan del català a la societat, al seu dia a dia, no és. O sigui, no l'utilitzen per anar a comprar, no l'utilitzen al carrer, sinó que la llengua que s'imposa al carrer és el castellà. Llavors aquí tenim una problemàtica afegida, perquè nosaltres... O sigui, la llengua vehicular de les escoles és el català, però la llengua que utilitzen a la societat és el castellà. Llavors, hem de fer com una doble tasca, que és a sobre posar en valor la llengua catalana i intentar que aquesta llengua catalana la vegin tan important per utilitzar-la també fora de l'escola, no? Clar, llavors ens trobem que les persones
utilitzen 3 llengües, que és la pròpia, la materna, la catalana a dintre les aules i la castellana en la societat. I en veritat és que això porta una dificultat afegida, no? I des d'aquí aprofito per dir que si parleu amb una persona nouvinguda, dirigiu-vos en català, sisplau, no fem l'exercici de canviar en castellà perquè sembla que en castellà ens entendran millor, perquè aquestes persones estan aprenent en català i els hi fem un flac favor si canviem la llengua. No? I això, jo recordo que precisament aquesta afirmació que tu acabes de fer, Marina, la va fer, crec que va ser l'alcaldessa de Vic en el seu moment, i li van ploure crítiques per totes bandes perquè això va posar en relleu aquesta problemàtica que fins aleshores ningú havia esmentat públicament, no? Una cosa que fem aquí a la Catalunya del Sud cada 2 per 3, que és quan veiem que algú pot ser nouvingut, ens dirigim en castellà directament. I després, quan et respon un català de manual, et quedes com... Ens emocionem i tot. No, bueno, i te sents malament, quedes fumut, i això és una cosa que passa, i de fet a mi personalment m'ha passat fa poc, i moltes vegades penso en el que va dir l'alcaldessa de Vic en el seu moment, no? De dir, jo me'n recordo que vaig anar a un bar, a més de Vic, no? I era un bar que la regentaven uns xinesos, i clar, jo li vaig dir en castellà, un café con leche, por favor, i em va dir en català, però en un català d'aquells tancats, d'acord, de seguida te'l porto. Tio, collons, saps? Dius, i em va sentar supermalament, que vaig estar a punt de demanar-li hasta perdó, però al final normalitzes això. Llavors, deies, Marina, que és un problema, no?, que tenim aquí. Entenc que a França això no us passa, teniu aquest avantatge, no us passa. Però clar, on està el problema? El problema està en què pel carrer es parla castellà o el problema està en què s'escolaritza en català i s'hauria d'escolaritzar en castellà? On està el problema? Jo pregunto. Escolaritzar en castellà no, mai. Seria recular no sé pas quants anys. Hem d'escolaritzar en català i lluitar perquè entenguin la necessitat d'escolaritzar-se en català. De fet, les persones que tenen fills que ja van a escola ho demanen gairebé per poder-los ajudar amb els deures, ho entenen més. Però després hi ha l'altre vessant, que és les persones que diuen és que jo sóc aquí però demà puc ser a Sevilla. I per tant el castellà m'és molt més útil. I aquí és allà on els hem de fer entendre que primer que s'escolaritzin en català i que aprenguin el català i després sí que podran estudiar el castellà i que tindran la riquesa, que no és un problema, sí que ho és en definitiva, però que no els hem d'explicar que és un problema de tenir les 3 llengües. Hauran de fer més feina de formació, però també els hi obre molt de ventall. Tots ens agrada aprendre llengües. Per tant, ho hem d'agafar-ho com un avantatge i com una necessitat que tenen al carrer del català i el castellà després. Núria, a mi m'agradaria demanar l'opinió de la participant en cursos d'alfabetització. A tu et van alfabetitzar en català, entenc, però ens has dirigit en castellà. Llavors, tu com ho veus, això? És a dir, creus que t'hagués sigut millor potser alfabetitzar-te en castellà o això ja ho has après? Perquè igualment ho has après, veiem que ho has après de totes formes, tot i havent-te escolaritzat en català. Per tant, us és fàcil... Ui, ara no sé què ha passat. Dic, us és fàcil en aquest cas o quin és el teu punt de vista? No et vull posar en un compromís, eh? Tu tranquil·la, que jo les agafo, tu digues el que creguis convenient. Yo creo que cuando hacemos el curso hacemos por catalán y vendemos ahí por catalán. Y yo creo que es que no dura mucho, porque todo el año tú puedes hacer como 4 meses o 3 meses o varios meses, no te dura. Y después tú vas al trabajo, tú encuentras a la gente que solo te habla castellano y todo esto por eso. Y depende de cada compañera que tienes. Si tú tienes compañera que te habla catalán, tú, porque, por ejemplo, no lo entiendo y a lo mejor cuando empiezo a hablarlo lo hablaré bien. Y porque eso es lo que me ha pasado el castellano también. Siempre he tenido miedo de hablarlo y hasta que digo ya, tengo que espabilarle, hablármelo. Y yo creo que por la tema que como falta el curso. Si duraba, bueno, el curso es el tiempo, porque si uno tiene que trabajar
y tiene que hacer el curso y no puede. Y también siempre, como dice, siempre que no hay plaza, porque yo de esto de Figuera me fui a 3 veces y no he tenido. No he tenido por tiempo que estoy trabajando y cuando termino el trabajo que tiene que hacerlo ya no hay plaza. Creo que por tiempo de esas 2 partes que falta todavía, que la gente que la hable bien. Y hay gente que sí, si se dura el curso, cuando tú terminas, habla. Pero, por ejemplo, como en mi caso, que tú nunca has sabido leer ni escribir, hay que empezar de cero. Cuando uno empieza de cero, es difícil de hablar otro idioma más. Juste, vous parlez. Oui, oui. Vous parlez Està compagnon. parlant dels seus companys de feina, no? Llavors treballa amb persones que parlen castellà i són persones que són originàries d'altres regions espanyoles i per què no parlen català aquestes persones? Porque ellos, bueno, yo mayoría de gente que he trabajado no son de aquí. Es el problema que hay. Y siempre somos de fuera y hablamos esto. Je crois que c'est clair. Clar, Crec es posa que està de clar. relleu, I llavors, el que comentaves, i tu comentaves, és que aquest és el problema, deies, no? De que la gent pel carrer doncs, li parla castellà, no? I per tant ja la feina que feu en els centres d'escolarització és, no diríem va, però sí que us dificulta encara més la tasca, no? Per tant, jo crec que hem pogut veure en aquesta taula rodona 2 realitats que busquen un mateix objectiu però que són ben diferents, estan a pocs quilòmetres, no? Tot per l'administració corresponent, no? Com aborda segons quins temes. Veiem doncs, que, per exemple, aquí a la Catalunya Sud doncs, escolaritza, hi ha aquest problema de l'idioma català-castellà que a França no tenen. Veiem doncs, que hi ha moltes menys places de la gent doncs, que està interessada en escolaritzar-se i a França veiem que és molt més difícil doncs, poder-se escolaritzar, però no sé si us sobren places perquè és molt més difícil que la gent s'escolaritzi. Dic, no sé si és molt més difícil, torno a repetir, no sé si és molt més difícil, dic, si aquí a Catalunya, per exemple, hi ha molta més demanda que oferta. A França s'obren places degut a que és molt més difícil que la gent accedeixi a l'escolarització? Jo crec que el problema, la diferència que hi ha, perquè està parlant de Catalunya, nosaltres som un país més centralitzat perquè tot depèn del Ministeri de l'Interior, que és un ministeri a nivell nacional i totes les iniciatives regionals tenen molt poc pes, molt poc poder pel que fa a les decisions nacionals. És que és molt estructural, molt centralitzat. No sé si he contestat a la pregunta, però Magali, no sé si vols afegir alguna cosa. On va faire comme ça, on va parler. Farem així, parlarem totes 3. No existeix més oferta que demanda. Hi ha més demanda que oferta. Hi ha molta més demanda. Hi ha moltíssimes persones que voldrien seguir cursos, però no tenen els papers, llavors no poden anar-hi, llavors van a associacions militants que fan el que poden amb els seus mitjans voluntaris, 2 hores per aquí, 2 hores per allà, i també hi ha persones que sí que tenen els papers en regla, però a França hi ha un contracte d'integració republicana que obliga a les persones a seguir aquests cursos obligatoris de francès. Han de fer fins a 600 hores. No alfabetització, sinó FLE, perquè estic parlant... Oui. Sí. És una repregunta perquè no m'ha quedat clar una cosa. Parles d'això, no? De que a França hi ha molta més demanda que oferta perquè hi ha molta gent que no pot accedir als cursos perquè no té papers. Però jo dic, dels que tenen papers, dels que poden, diguéssim, accedir avui en dia amb la normativa actual francesa, tot i així queden places vacants o també s'omple?
Il n'y a pas de place vacante. No hi ha places vacants, perquè totes les persones que tenen papers en regles tenen accés a la formació de francès, perquè estan obligades de fer-ho. El que passa és que aquests cursos no són adaptats i no són suficients. Aquest és el problema, perquè aquestes persones acaben la formació obligatòria de 600 hores màxim sense parlar francès o el parlen molt poc, estan anys lluny del nivell que necessiten per poder integrar el mercat laboral a França. I aquí és on hi ha més demanda que oferta, perquè ja no existeix l'oferta. Una vegada que l'oficina francesa d'integració ha donat aquestes 600 hores que pensa que són suficients, hi ha pràcticament res per a aquestes persones, res més. I per contestar l'altra pregunta, al Ministeri de l'Interior, al Ministeri dels Afers Socials, perquè l'alfabetització i l'aprenentatge del francès estan només vistos com un obstacle a la inserció professional. I llavors estem molt lluny del que hem sentit des del principi d'aquesta jornada, que és molt noble socialment d'integrar les persones en un entorn cultural perquè se sentin bé, perquè se sentin felices, etc. Però malauradament a França les polítiques socials, si han fet alguna cosa en aquest domini, l'han desertat, perquè ara només es pensa que han de parlar francès per treballar, però ni tan sols els ensenyem francès bé. El Ministeri de l'Educació no s'implica en absolut en tots aquests temes d'inserció. O sigui que ja estem entrant en un altre bloc que els cursos que es fan malament. No es fan tot el millor que s'hauria de fer, no? Perquè si es fan aquests cursos i tot i així no aprenen francès, ja partim d'un altre problema d'arrel, no? El problema és que, de fet, són cursos de francès llengua estrangera. No són cursos per aprendre a llegir i escriure per una persona que mai no ha llegit i escrit. Són cursos que no estan adaptats, en el fons. Llavors, què és el que aprendrà aquesta persona? El ritme no està en absolut adaptat per una persona que mai ha estat escolaritzada en la vida. I no estan adaptats. I el veiem al final d'aquests cursos. Podem dir, uau, 600 hores, però són persones que han seguit un curs que no correspon a aquestes persones perquè no considerem les seves dificultats, perquè l'alfabetització no podem ensenyar a una persona a llegir i escriure de la mateixa manera que ensenyem a una persona que sap llegir i escriure en la seva llengua materna. És diferent, llavors no existeixen els cursos d'alfabetització, això no existeix a França. I gràcies a les associacions que estan aquí ben representades. Bueno, estan parlant entre elles i imaginem que és molt interessant, però no ho podem interpretar. Perquè hi ha la traducció simultània. Si voleu intervenir, és una de les coses que també volia explicar, no? Per tal que fos més familiar i més propera aquesta taula rodona, si la gent del públic també vol intervenir, pot aixecar la mà i, òbviament, preguntar, afegir les seves explicacions. Et passo el micro i així hi ha la traducció simultània. Gràcies. Bon, j'ai été sollicitée, j'avais pas prévu. Bueno, jo no pensava intervenir, però, en fi, jo abans també jo treballava a l'oficina d'integració al centre de Prades i a Perpinyà. Ara ja no treballo amb Greca, amb la Loco Company, que és una associació també d'una companyia professional de teatre. Hem organitzat accions d'alfabetització, d'aprenentatge de la llengua, així és com l'anomenem, aprenentatge de la llengua, que està destinat a públic que està aprenent la llengua francesa. És clar, nosaltres treballem en llengua francesa, però a través del teatre, a través del joc aquest, del teatre. I també el que volia dir aquí és que la diferència és que
quan treballàvem abans dins del Greta, dins d'una aula hi havia tots els nivells. Confirmo el que s'ha dit ara. Jo he patit aquestes grans dificultats de nivells completament diferents, històries totalment diferents entre les persones, moltes persones que mai no havien estat alfabetitzades en la seva llengua, que no entenien el concepte d'alfabet, ni tan sols el seu, i llavors teníem moltes dificultats. Aquí, a través del teatre, és una cosa totalment diferent, però és molt complementari. De fet, aquí acceptem tots els nivells perquè l'eina del teatre aportarà a aquestes persones, és clar, l'aprenentatge de la llengua, per començar, l'aprenentatge bàsic de la llengua, però també, com deia Marina abans, també ajuden aquestes persones a retrobar un respecte personal i estimar-se millor, també millora la relació interpersonal entre les persones dins del grup, entre persones migrants, sigui el que sigui el seu nivell, és tot l'aspecte humà que treballem, que aquesta eina aportarà a aquestes persones, millorarà les seves capacitats personals, si voleu, però és complementari al que fem als centres de formació, també al Greta, al CCI, a Perpinyà també, no només el Greta treballa aquí, hi ha d'altres centres de formació oficials també que fan aquesta feina, i després les altres associacions com la CIMAD, per exemple, Welcome 66, les Restos du Cœur, la Loco Compagnie, rebem subvencions per fer això. No només treballem basats en voluntariat, tenim subvencions que ens arriben del Consell regional, la regió Aquitània ens ajuda moltíssim, el Consell General també del Departament i la Prefectura de Perpinyà, llavors de l'Estat. Llavors sí que tenim unes subvencions que són estatals, que són importants, també s'ha de dir. I després la ciutat de Perpinyà. Veieu l'orientació política de l'Ajuntament de Perpinyà, s'ha desolidaritzat, ara només han mantingut una ajuda, i també tenim finançaments que fan que l'accés a aquests tallers sigui totalment gratuït per a totes les persones, i acabaré dient que treballem sobretot bàsicament amb adults. Bueno, és tot. En fi, però també dins del microprojecte voldríem desenvolupar això, desenvolupar intercanvis entre el CFA, Verdaguer. Volem també desenvolupar aquest lligam amb ells. Volíem també dir que hi ha moltes associacions i dèiem que això no pot tenir com a vocació reemplaçar l'acció pública, la funció pública, però malauradament necessitem aquestes associacions militants que no totes reben moltes subvencions. Les subvencions depenen també de la situació de cada associació, no reben tantes subvencions per poder pagar sous als professors, etc. Merci, gràcies. Comparant-ho també amb la vessant de la Catalunya Sud, doncs deia un titular clar, no? A França no hi ha alfabetització, hi ha aprenentatge de la llengua. És com, jo com a periodista agafo el titular, el titular que posaria de portada si fes un article, de dir el que ha dit ella, que ha sigut clar en aquest aspecte. No sé si aquí a la Catalunya Sud passa el mateix, que no s'ensenya, no es fa l'alfabetització, sinó que s'ensenya simplement català. Bé, bueno, és comprensible que a França, per exemple, vulguin amagar la realitat, perquè per un país acceptar que té població adulta analfabeta és un supermal indicador, o sigui, és horrible en aquest cas, perquè estàs posant sobre la taula que hi ha molta gent que no té accés a
escolaritzar-se, no? I un dels objectius d'Europa, el número 4, em sembla, és garantir l'escolarització a les persones a qualsevol edat i al llarg de tota la vida. Per tant, estàs anant en contra a un objectiu bàsic de la Comunitat Europea. Llavors, clar, què passa a Catalunya en aquest cas? Sí que hi ha cursos d'alfabetització, però no n'hi ha prous per la quantitat de gent que la necessita. Perdona, Marina. Aquí a Catalunya, et dèiem a França que hi havia tota aquesta sèrie de restriccions, aquí a Catalunya també passa el mateix, aquestes restriccions de si no tens els papers en regla no pots fer, o aquí sí que s'obre, diguéssim, a tothom qui ho demani? Sí, és que si només féssim classe a les persones que tenen regularitzada la seva situació legal, les classes serien buides. Serien buides completament, no? Perquè tenim aquí una realitat d'immigració força cruel, no? Per dir-ho, perquè el procés de legalitzar la teva situació aquí a Espanya no és gens fàcil i si a sobre, mentre estan en aquest procés d'aconseguir la nacionalitat o d'aconseguir els papers, a sobre no s'estan formant, ja seria terrible, no? Aquí el problema no és aquest, perquè una persona que no tingui regularitzada la seva situació et diria que pot estudiar i fins i tot treballar, perquè això és una realitat. Hi ha molta gent que està treballant sense papers i sort en tenim, perquè si no, a part d'haver molta gent que és analfabeta, trobaríem gent que s'està morint de gana pels carrers, perquè això és així. Doncs el problema que tenim nosaltres és que volem atendre a tota aquesta gent, tot i no tenir papers i tot això que és la realitat i el que s'ha de fer, però no tenim prous agents per arribar a tothom. Llavors què passa? Que com molt bé ha dit ella, s'ha intentat matricular 3 vegades a la nostra escola i no ha pogut perquè actualment tenim vora un centenar de persones en llista d'espera i tenim com 90 i escaig places per alfabetització, però és que no arribem. I a més nosaltres fem l'horari de les escoles normals, per tant, ara tancarem i fins al setembre no hi tornarem. Estàs deixant d'alfabetitzar a 4 mesos i per això vull donar les gràcies a totes les associacions que estan fent alfabetització, perquè si ells no ho fessin, aquests índexs pujarien molt més i tenim la sort que a l'Alt Empordà ens hem pogut coordinar una mica i que hem unificat criteris metodològics i les persones que van alfabetitzar-se a la Creu Roja, Casa Meu, etc., més o menys segueixen les mateixes línies que nosaltres. Casa Meu és una associació, ho dic perquè no sé com s'haurà traduït, és una associació que es diu Casa Meu, no és que sigui casa teva particularment, per matisar-ho. Sí, un segon, perquè també no m'ha quedat gaire clar la pregunta, diguéssim, que t'he fet de la manera com s'escolaritza o com s'alfabetitza aquí, si és amb llengua només o també s'ensenya a escriure, llegir, etc., que és la mancança que parlaven des de França. No, clar, alfabetitzar ja és ensenyar a llegir i a escriure, no? Nosaltres a la nostra escola també ensenyem català, també ensenyem castellà, però és com, jo sempre poso l'exemple, és com si jo m'anés a França, que no en tinc ni un borrall de francès, doncs m'aniria a fer FLE, no? El francès com a llengua estrangera, però jo sé llegir i escriure en el meu idioma i llavors puc seguir unes classes per aprendre un altre idioma. És diferent que una persona que no sap llegir i escriure i ha d'aprendre un idioma, és que el perfil és totalment diferent. Llavors, nosaltres a la nostra escola discernim quina és la persona que vol aprendre el català però que ja ha estudiat al seu país i ja té coneixements de lectoescriptura al seu país i una persona que arriba a la nostra escola i que el primer que ha de fer és alfabetitzar-se. Les metodologies són completament diferents. Bé, si ha quedat clara una cosa en aquesta taula rodona, a part del que hem parlat, és que els catalans, per entendre el francès, necessitem d'això i elles, per exemple, van sense cascos i ens entenen perfectament. Per tant, és una de les coses també que patinem, que també necessitem aprendre més francès nosaltres. Vull parlar també, s'ha mencionat abans, l'Ajuntament de Perpinyà i per tant també s'ha posat en relleu la importància de les polítiques i per tant dels dirigents polítics a l'hora de
d'escolaritzar. I tenim aquí a la Núria, que ve també d'un ajuntament. No sé si has pogut estudiar o analitzar la situació de Perpinyà i comparar-la amb el teu ajuntament i, per tant, si pots explicar la importància d'un ajuntament que aposti en aquesta direcció, no? A veure, no l'he pogut estudiar com per ara comparar-la, però sí que penso i torno a reivindicar la importància dels ajuntaments i la força que poden tenir, si creuen, per ajudar a complementar els centres de formació de les persones adultes, sigui amb alfabetització o amb altres tipus de formació. I ho dic això perquè hi ha municipis que el que fan és posar personal o fer d'enllaç. Què pot fer un municipi en situacions com la que explicava la Marina? Doncs, per exemple, pot fer d'aglutinadors, és a dir, pot acollir tota la proposta, derivar-la, i en el moment que els centres de formació de la Generalitat tenen matrícula oberta, tenen plaça, és evident que el lloc prioritari ha de ser aquest, però un cop tenen tancat, pot ser el municipi qui miri quins recursos té i derivi a les persones cap a sigui entitats, o en el cas, per exemple, de Palafrugell i d'altres municipis, tenim mestres, tenim professors que també poden complementar aquesta alfabetització. En el cas de Palafrugell tenim com una finestreta única d'informació, que és allà on s'adrecen les persones i se les deriva prioritàriament al CCA, o després passen a mestres que té el mateix ajuntament, que fan el nivell 0-0, que en diem nosaltres, és el que deia la Marina, de persones que no estan alfabetitzades, que no saben agafar un llapis, per exemple, i si no, després també les passem amb entitats, sigui Càritas, sigui Creu Roja, sigui la que hi hagi disponible, o si només volen practicar amb el col·lectiu que duen a terme el Xerrem, que és un voluntariat de parla. Llavors l'Ajuntament pot fer aquesta tasca, primer receptora, després aglutinadora i derivadora, i en els casos, com deia la Marina, que s'ha acabat el curs o que s'han tancat llistes o que està ple, doncs pot ajudar a trobar les eines. I una altra que també trobo interessant és aquelles persones, aquells participants i participants que necessiten alfabetitzar-se però no hi ha manera que s'apropin i que després les hem d'anar a buscar perquè sabem que és el millor que es pot fer per elles. I llavors, com a municipi, pots apropar a les escoles, pots fer classes. Nosaltres tenim un projecte que venim a fer les classes a les escoles quan els homes i les dones deixen els nens, els infants, fem formació allà, no només de llengua, sinó el que deia la Marina, que no és parlar només de llegir i escriure, sinó que hi ha tota la necessitat de coneixement de l'entorn, de temes de salut, de temes de benestar emocional, i els pots treballar in situ. I després, un cop has fet aquest primer enllaç i aprenentatge o ensenyament, sempre és imprescindible derivar-los cap a l'escola d'adults. O sigui, mai un municipi ha de ser qui es quedi uns alumnes i se'ls faci seus. Sempre ha de ser fer una primera acollida i, en la mesura que sigui possible, abans la Mona deia, vaig estar uns anys que no vaig poder accedir-hi. Mentre no hi puguin accedir sí que has de ser l'acollidor, però l'objectiu final ha de ser el centre de formació de persones adultes, que és on s'han de derivar. Gràcies, Núria. Abans de donar-vos també la paraula a tots vosaltres i, per tant, fomentar la participació d'aquesta taula rodona i també escoltar les vostres opinions sobre el que acabem de parlar aquí dalt a la taula rodona, a l'escenari, m'agradaria fer-li també una pregunta a la Muna. Tu vas fer l'escolarització l'any 2001, crec que has dit? Sí, l'any 2001. Ara, no sé si tens amics, companys que hagin fet l'escolarització, és a dir, si coneixes l'evolució que ha tingut aquesta escolarització, aquesta alfabetització, no sé si en tens coneixement o si veus aquesta nova oferta que hi ha actualment, o entenc que ja des del 2001 ja ho has apartat i has fet la teva vida sense tenir coneixement. Més que res perquè la meva pregunta és per si creus que es va en la bona direcció, si creus que s'ha millorat respecte al que tu vas tenir el 2001.
Yo diría que he mejorado mucho y que también, como yo te he dicho, desde 2008, y yo he venido en 2001, pero y no aprendía nada. Y a partir del 2008 que me ha empezado a hacer los cursos y todo esto. Y también los cursos, como yo te he dicho, es como falta de tiempo. Falta de tiempo, uno que no sabe nada y otro que sabe, no son lo mismo predicar. Entonces, que falta el tiempo, los cursos, porque cuando en la mayoría de cursos te da como 3 meses o más de 3 meses. Entonces, y ha habido mucha mejoría. Ahora ha habido mucha mejoría por tema de los cursos, pero necesitamos más cursos. ¿En qué? ¿En qué? ¿En qué crees que ha habido mejoría? ¿En qué aspectos? ¿El tema de mí o de los cursos? Y yo diría que los cursos, porque no sé si cuando yo he llegado, porque no sabía el 2001, porque yo sabía si había curso o no había curso. Por mi parte, yo digo, ha mejorado desde el 2008, porque cuando yo llego a San Pedro, que así que, hay curso, no sé si Figuera hay, pero como yo no puedo decir lo que hay, porque yo no he informado si hay o no. Y yo, para mí, que a partir del 2008 que ha mejorado los cursos que yo lo he hecho y que lo veo que en San Pedro, desde que he venido, veo que cada año hay un curso, pero lo mismo repetido, que no hay solamente básico que no hay que gente podía aprender mucho mejor, siempre lo mismo curso que hay. No hay progressió, diuen, no hi ha progressió. Sí. Bueno, també li volia fer una altra... No, sí, li volia fer una altra pregunta també, Muna, i és que abans la Núria deia que hi ha moltes vegades doncs, que la gent es va informar sobre els cursos, però hi ha moltes vegades també que se'ls ha d'anar a buscar. A tu, Muna, quina va ser la teva situació? És a dir, tu sabies que s'oferien aquests cursos i els vas anar a buscar tu, o et van haver de venir a buscar des de les administracions o des dels cursos, en aquest cas? Bueno, nosotros siempre cuando hay curso le informa el ayuntamiento, sobre todo yo digo los servicios sociales ahí, o como trabajadores ahí que entramos, sí que hay este curso. Y así que visamos dentro de últimamente el grupo de WhatsApp, sí que hay curso y todo esto. És només dir que en els pobles com Sant Pere, Castelló, Roses, l'Armentera, fins i tot, els cursos d'alfabetització s'organitzen des de l'Ajuntament. Llavors, clar, també hi ha molt poca... El tema del transport públic a l'Alt Empordà és bastant deficitari i costa molt que una persona que visqui a Roses, a Sant Pere, pugui agafar un autobús i dirigir-se fins a Figueres per seguir els cursos que s'estan fent a Figueres. Per tant, els cursos que s'organitzen en aquests petits pobles, tu no pots oferir una gamma de nivell 1, nivell 2, nivell 3, sinó que es fa un sol curs, que és el que deia, no? Sempre es fa el mateix curs. Sí, perquè cada any se n'organitza un per als nouvinguts i sempre és com al mateix nivell perquè així vas agafant les persones nouvingudes que hi ha en aquest. Si tu vius a Sant Pere i vols progressar en els teus estudis, llavors sí que ja t'has de desplaçar, però llavors aquí ja entrem amb la dificultat aquesta d'impediment de transport públic, a més, si treballes o has d'anar a buscar la mainada al col·le, és quasi impossible, no? És com intentar quadrar un puzzle i te falta alguna peça, no? I d'aquí ve també la dificultat de que, pobreta a ella, li agradaria anar progressant en els seus estudis, però la realitat del poble és una que és aquesta.
Ara has obert aquí la caixa amb tots els calaixos, perquè estàvem parlant d'una peça d'un puzzle, no?, que és l'alfabetització, l'escolarització, però clar, ara ja toquem també el tema de transport públic, també toquem el tema de l'entorn, de si tenim fills, etc. Que podem fer aquí una taula rodona ja tota la setmana, tenim tema per fer-ho tota la setmana. Però, com bé us hem dit abans, ara és el vostre torn també per si voleu fer aclariments, aportacions, preguntes sobre tot el que s'ha parlat aquí dalt, i per tant que qualsevol d'elles us pugui respondre, tant des de l'àmbit de Catalunya com des de l'àmbit també des de França. Jo m'aixeco? I tant, i tant. Doncs no m'aixeco. Gràcies. Fa estona que m'està venint al cap tota l'estona el mateix, no? Que és que jo he tingut la sort o dissort, depèn de com es miri, de que no treballo sempre allà mateix, que vaig voltant i que he estat treballant a l'Alt Empordà en diferents municipis, he estat treballant per diferents organitzacions també, algunes de públiques, algunes de privades, i també al Pla de l'Estany. I al final hi ha un panorama, una constant en aquests contextos, que és d'una manca d'optimització de recursos total. O sigui, hi ha una manca d'organització. Jo sento parlar a la Núria i penso, uau, que bé, no?, que s'està fent a Palafrugell. Clar, si això es pogués traduir a nivell de la resta de municipis i a nivell d'enxarxament entre municipis i a nivell governamental, perquè trobo que els recursos, el que deies abans, no estan en una manca d'infraestructures, perquè en realitat, si optimitzéssim tots aquests recursos, estaríem fent un molt bon aprofitament i no és tant el que es necessita. Jo veig molta mancança d'organització. L'Omuna deia, estic fent el mateix curs contínuament, per exemple. Una cosa que vam veure des de la Comissió d'Alfabetització és que no podem fer un seguiment de l'alumnat, no sabem quin itinerari fa cada persona, perquè pel tema de protecció de dades teòricament no podem compartir aquesta informació, però a més no hi ha una oficina d'escolarització pròpia per a l'alfabetització. Per tant, no podem saber quin itinerari està fent cada persona. Igual que fins fa poc no sabíem quin nivell d'alfabetització tenia cada persona o de quins nivells ha rebut classes o què és el que necessita per seguir aprenent. Al final acaben havent-hi tot de bolets que van sortint aquí i allà segons les ajudes que hi hagin, segons la disponibilitat de cada municipi per organitzar, i es tradueix en una desorganització general de recursos que ben organitzats, ben enxarxats, tant pel que fa a la quantitat de cursos que s'organitzen, en com s'organitzen, els diferents nivells d'alfabetització, el material que es necessita per a l'alfabetització. Una mica de voluntat d'organització en aquest sentit s'aconseguiria ja una millora supergran. I només volia dir això. Amb això que dius de l'oficina, és genial, amb l'oficina municipal d'escolarització d'adults, sí que molts municipis tenen les oficines municipals d'escolarització pels infants que van a l'escola dels 3-16. Genial, aquesta idea, jo me l'he apuntada. Sí que és cert que el gran problema que hi ha és les dades, però tot i així nosaltres, abans de la pandèmia ens ho va aturar, sí que havíem intentat de crear un Gmail compartit en benestar social, educació, el centre de formació de persones adultes, les entitats i els nostres professors, perquè com que ja havíem treballat els nivells, qui feia què i els recursos, una miqueta perquè, i també, perdoneu, hi entrava promoció econòmica, perquè la persona que anava en un d'aquests recurs se li pogués com prescriure poder formar-se, i si anava, per exemple, a Benestar i deia no, jo ja he fet alfabetització, com que a Benestar no sabien el nivell, no tenien tota aquesta informació, almenys tenir com una graella, una base de dades i poguessin veure tothom quin any havia fet quina formació i a on.
El problema era el que dius tu, les dades, però tot i així amb bona voluntat, perquè també hem de saber que la Generalitat en els ajuntaments ens demana els padrons. Ens demana els padrons dels nens quan s'han d'escolaritzar a P3 i ens demana les dades dels pares i ens demana les dades d'allà on viuen aquests infants i ens ho demana en una instància oficial i nosaltres els hi donem amb aquest objectiu, perquè no pot ser a la inversa i només per utilitzar-ho els professionals. Llavors, sí que havíem aconseguit ja amb un grau de confidencialitat començar a treballar amb això, però ens va quedar aturat i no ens hi hem tornat a posar. No sé, ara sí encara seria més complicat. Se'ns tira el temps una mica a sobre, per tant demanaria que les intervencions també fossin breus i diguéssim concises també. Hi ha algú que tingui preguntes, que vulgui afegir, aclariments? Espera't, del públic. Vinga, va, hem de trencar el gel aquí. Fins i tot els organitzadors, tècniques del Consell Comarcal. Bueno, doncs... Va, Neus, vinga. Gràcies. No, molt breu, però molt breument la qüestió és una mica reafirmar el que comentava la Bet, que el tema a nivell... Nosaltres tenim una dispersió territorial i una dispersió de municipis molt elevada. El Consell Comarcal atenem a 68 municipis amb dimensions molt diferents, amb realitats molt diferents, però amb un elevat nombre de persones no alfabetitzades. Després jo penso que una mica el model de Palafrugell és fantàstic, no? En ciutats mitjanes, com podria ser Castelló d'Empúries, Roses, però el que ens interpel·la a la comarca és aquest, diguéssim, jo penso que per on hem de treballar és que hi hagi un impuls polític per fer alfabetització en el mateix municipi i estic d'acord amb que hi ha una falta absoluta de planificació, a vegades de voluntat política però també de planificació. Perquè quan ens referim a totes aquelles persones que no viuen a Figueres i que, per tant, tenen moltes dificultats per accedir a les 80 places que hi ha a l'escola d'adults, hi ha l'agravant que també el tercer sector i les entitats que fins ara moltes oferien alfabetització, aquestes entitats estan caient. Hi ha molt poc aquest teixit d'entitats que fins ara també podíem sol·licitar-les i fer cursos en diferents municipis, això també ha caigut. Amb això el que vull dir és que sí que cal, jo penso que cal plantejar a nivell de comarca. Com a comarca, fer una política d'alfabetització per als municipis que tenen més persones. I això cal que políticament hi hagi un interès per fer-ho. A nivell tècnic és complexa perquè la comarca és complexa, però la necessitat és evidentíssima. De fet, jo penso que un dels motius per engegar aquesta taula rodona i sobretot per participar en aquest microtransfronterer, i això ho havíem compartit molt amb l'escola d'adults, era precisament aquesta elevar políticament una mica el drama que tenim a nivell d'alfabetització i per tant de vulneració de drets amb aquestes persones. I felicitar-vos, aprofito perquè ha estat molt interessant. Gràcies. Gràcies, Neus. Jo he de dir que de les taules rodones que he moderat potser és de les que més he vist la gent interessada, a més sent un dilluns al matí, amb el que això comporta també que també costa lo seu. He vist tot el públic bastant entregat, bastant interessat i molt atent, per tant és una problemàtica que no només als professionals interessa, sinó que també a la societat també interessa que això pugui anar millorant. De fet, la jornada d'avui, el projecte de què avui estem parlant, es diu Propostes per millorar les polítiques d'alfabetització de les persones adultes i, per tant, hi ha algú que tingui alguna aportació o pregunta més? Perquè si no, faríem aquesta aportació per acabar. Hi ha algú? Sí, perdona. Només no sé si... Tinc una qüestió. Hi ha una cosa que no comprenc, és que a França, a Catalunya Nord, la França ha volgut, a un moment, matar un poc les llengües regionals i ha fet molt de mal a les llengües i no han matat el català, però avui demanem a l'Estat
de donar mitjans sí, per aprendre el francès a la gent que arriba a França, perquè és la llengua que és la més útil a França per treballar i tot. I no ens donen els mitjans i no sabem què fer perquè hi ha moltes institucions que existeixen i no sabem qui veure dins tot això. I potser vosaltres podreu ajudar-nos, no ho sé. I no sé si és l'indret a dir això aquí, però és molt important, penso que hi ha una intenció de matar les llengües, però ara demanem una intenció d'ajudar la gent a parlar el francès. Heu guanyat, parlem francès, però no ho fan, no sabem. Perdó, Sí, hi ha un debat molt interessant que no podem... Bueno, abans de res, perdoneu-me, és que vull demanar un aplaudiment per lo bé que ha intentat esforçar-se a parlar català, sisplau, és que... Molt bé, és d'admirar això, és d'admirar. Jo ho faria igual en francès. El problema és que no en sé, però jo ho faria igual, si en sapigués. Bueno, yo lo que tengo ganas de dir és que és una qüestió de voluntat política, que les coses que es fan és perquè se volen fer o no es volen fer. Hi ha una voluntat d'invisibilitzar les necessitats d'alfabetització, per això hagués estat molt bé que estigués l'OFI aquí avui, i l'OFI avui estava invitat i no ha vingut. Hagués estat molt bé que algú del departament 66 hagués vingut i no ha vingut. Llavors, és com nosaltres, que som gens del sector, sensibilitzem. Jo crec que aquesta trobada permet establir un document ben claret, que això ho deixa ben clar, en figura que tenim una mancança real en les necessitats d'alfabetització i que hi ha institucions de Catalunya Sur implicades i llavors potser això és un inici per començar a treballar de sortir de la invisibilització. Ja només això. Ja si sortim de la invisibilització ja fem alguna cosa. Què és l'OFI? El Ministerio del Interior. L'OFI és el Ministeri de l'Interior que regula la gent que té papers. Quan tu arribes a França i tens papers perquè o t'han reagrupat o perquè t'han reconegut que ets refugiat o perquè t'has casat en un francès o una francesa, perquè només tens aquestes 3 vies per aconseguir papers. Llavors, l'OFI, com dia ella, vol que treballes i per a treballar tens que parlar francès. I l'OFI te mana a fer 600 hores de francès per a poder treballar. I és el que han dit les meves companyes abans, però te manen a classes de français langue étrangère. Llavors no està adaptat a la teva necessitat, perquè si tu no saps escriure i llegir ja en el teu idioma, imagina't aprendre a llegir i a escriure en un idioma que a més no s'escriu com se pronuncia, perquè si encara quan aprens castellà això està bé, casa és casa, C-A és A, francès és maison, hi ha un munt de paraules, un munt de lletres que no es pronuncien, un munt de coses que es llegeixen diferentment de com s'escriuen. Llavors, és que és heroic el que està fent la gent. És que la gent que va a les classes d'alfabetització són héroes. A més de tota la trajectòria que porten damunt, és que el que estan fent cada dia, i el que dies tu també abans, 6 hores seguides, quan mai has anat a l'escola. Jo espero que el que sortirà d'aquí permeteix d'establir que aquesta necessitat existe i que tenim que aportar una resposta adequada a aquesta necessitat i que hi ha estratègies que se poden fer coses, però fa falta voluntat política per a tot. Per a fer coses fa falta que la política pública les vulgui fer.
Gràcies, i gràcies pel teu esforç també en parlar català, que el parles superbé també. Volies acabar de fer alguna explicació? Je voulais juste Volia només dir que nosaltres, a través d'aquests intercanvis ens han permès a França, entre actors que treballen sobre el terreny dins dels centres de formació, la plataforma de posicionament, els centres d'acollida, l'OFI, l'oficina d'integració. Tenim persones que volen integrar-se a França i per les quals els dispositius no estan adaptats. Això ens ha permès veure, intercanviar també punts de vista, perspectives, i a través dels vostres exemples veiem que hi ha molt per avançar. Els poders públics no tenen una voluntat clara, una ambició clara, però tot això són pistes que ens donen molta esperança a nosaltres. Pel que fa a la coordinació, Neus, estaves parlant de coordinació, però fins i tot de comunicació entre els centres de formació a França, entre les diferents entitats públiques. No hi ha cap mena de coordinació, com deia la senyora, qui ha fet què. Això és com un somni per a nosaltres, perquè no tenim cap mena de coordinació entre les diferents entitats del Ministeri d'Afers Socials, el Ministeri de Treball, els centres de formació. Sempre hem de començar per zero i això ens dona unes pistes per poder treballar. No hem parlat massa de la metodologia, però abans havíem après moltíssim durant les jornades anteriors sobre metodologia i fins i tot sobre el ritme de feina que podríem proposar perquè això sigui eficaç. Les representants de Mataró no estan amb nosaltres, però hem après moltíssim del seu exemple també i el nostre objectiu és elaborar un document que no sigui massa complicat perquè va dirigit a polítics i llavors no pot ser complicat, però amb xifres clares, però que sigui el més clar possible, el més concís possible, i és el que farem nosaltres. També al Ministeri de l'Interior, però també al Ministeri de Treball, etc. Intentar també, com a mínim, que s'assabentin del que està passant. Bé, doncs, per acabar aquesta taula rodona, com bé deia abans, és una jornada que es diu proposta. Espera, que jo no m'he de traduir a mi, no? Propostes per millorar les polítiques d'alfabetització i, per tant, si us sembla, per acabar de tancar aquesta taula rodona, sobretot ara que a Espanya s'acosten també unes eleccions generals, qui sap si potser podem donar alguna idea per al programa electoral, us demanaria que breument, perquè ja ens passem de l'hora, breument exposem alguna proposta que vosaltres cregueu que cal per millorar les polítiques d'alfabetització, ja sigui des de l'àmbit públic, en aquest cas, o això també de les eleccions era també una broma que podia també colar ara que s'acosten, o no, o des de l'àmbit privat, vull dir, aquí cadascú que digui el que cregui més oportú o el que sigui més emergent, anem a dir així, que sigui més urgent, perdó. Llavors, si us sembla, Muna, podem començar per tu, en aquest cas, tu des del punt de vista de participant, quina millora potser diries que cal en aquestes polítiques d'alfabetització. Si us sembla, comencem per la Muna i anem fent així fins a acabar amb tu, Marina. Bueno, no sé qué dice. Més cursos, ¿no? Bueno, sí, se podría mejorar más los cursos y sería bien porque realmente la gente la necesita y lo aprovechamos también porque lo necesitamos. Nosaltres a França sensibilitzar l'estat francès per considerar aquest públic i realitzar coses que responden a les seves necessitats.
Oui, je crois qu'on a tout Crec évoqué, évalué. que pràcticament hem parlat de tot. Hem de saber avaluar el nivell de l'analfabetisme, no només avaluar el nivell de llengua francesa i proposar uns cursos adaptats segons aquesta avaluació, més coordinació i una formació de formadors, una formació de professors d'alfabetització avançada. Jo demanaria que creguessin en la formació d'adults, la Generalitat, que hi posés pressupost, que creés una secció específica, però amb gent, amb pressupost i amb gent que vingués del món dels adults, que ho conegués. Jo estic d'acord amb les meves col·legues franceses. És el reconeixement de l'analfabetisme per part de les autoritats i també teoritzar una mica més, o sigui, elaborar uns criteris d'avaluació pel que fa al diagnòstic de les persones. Bé, jo diria que això no s'acabés avui, aquí i ara, sinó que aquests contactes que hem fet, aquestes trobades i aquests intercanvis s'allarguessin en un futur i que ja ho establíssim com una cosa que ha vingut per quedar-se. I si em permets m'agradaria acabar amb una frase d'en Seba Esparra, que es va morir fa poc i és un educador de persones adultes i un escriptor que diu: alfabetitzar persones adultes és salvar el món. Bé, doncs, aquí tanquem aquesta taula rodona que, com bé deies, esperem que ara, amb el refrigeri que hi ha a continuació, també es puguin intercanviar experiències. Per tant, gràcies a totes per haver intervingut i per haver explicat també la vostra, tant la realitat de la Catalunya Nord com de la Catalunya Sud, també la realitat de la Muna, també que ens ha ajudat molt. Per tant, gràcies, Muna, per l'esforç i per sobretot haver vingut aquí i explicar la teva experiència. Gràcies al Consell Comarcal de l'Alt Empordà, a IRTS i a la Casa de la Generalitat de Catalunya a Perpinyà. I també gràcies al traductor que ens ha ajudat i que per tant... Com en dit t'apel? Miguel. S'ho ha inventat. No? Michel. Michel. Michel, et dic Michel, perquè si dius Michel et dic Michel. Michel, és molt difícil la tasca que has fet i durant tant de temps estar concentrat tantes hores. T'ho diria en francès per no haver-te de fer treballar, però és que no en tinc ni fama, ja saps. Michel, gràcies per la teva feina, per la teva concentració i per haver permès que ens entenguem tots. Et demanaria que en el refrigeri no marxis perquè si se m'acosta algú parlar francès pugui tenir traducció. No, és broma. Gràcies a tots. No, home, no, i només faltaria. Gràcies, moltes gràcies a tots.